El meu nom és Aida Leal i em volia presentar perquè, entre altres coses, soc membre de la Junta del Consell d'Associacions de Barcelona, però també vinc d'aquesta casa de la Federació d'Entitats Calàbria 66, que gestionem la veïnal que avui acull aquesta jornada del tercer congrés de les associacions. Per ambdues entitats que represento, agrair-vos, els que esteu aquí presents i els que esteu també des de casa virtualment, la vostra presència i la vostra participació en aquesta nova jornada del tercer congrés de les associacions. Més enllà d'això, sense allargar-me, doncs començarem a fer aquesta petita introducció molt ràpida al que suposarà o serà el tema en el que ens centrarem en aquesta nova jornada. Primer de tot, ens trobem en una nova jornada més al Congrés, en el qual és un procés que ja portem fent alguns mesos, totes les associacions i els col·lectius implicats de la ciutat, i en el que entre diferents temes hem volgut portar, entre totes i tots hem decidit on volem portar l'associacionisme de la ciutat, quins reptes tenim, quines oportunitats se'n generen. I avui ens trobem davant d'aquesta nova jornada en la que parlem sobre el tema de les dades. Primer de tot, sí que volia agrair a les entitats que participaran més activament d'aquesta jornada, d'aquesta presentació, concretament a l'Associació Iniciativa Barcelona Open Data i a la Unió Democràtica de Pensionistes i Jubilats d'Espanya, UPD Mayores, la insistència i la perseverança en posar en marxa aquesta jornada i la seva participació activa. I, bàsicament, avui aprofundirem en dos temes prou importants. El primer és com accedim a les dades obertes per millorar la tasca que fem en les nostres associacions, en les nostres federacions, en les nostres coordinadores territorials i els nostres col·lectius. I, d'altra banda, com aprofundim en els perfils d'edat vinculats en l'acció col·lectiva, que és un altre dels reptes amb els que ens trobem. Sense més dilació, m'agradaria presentar en Antoni Serratosa, que el tenim aquí a la mà esquerra i que ell mateix podrà introduir més enllà de la seva entitat i la tasca que fa. Moltes gràcies, Laia. Em dic Toni Serratosa, soc vicepresident de Mayores UDT, una federació d'entitats de primer i segon nivell d'arreu d'Espanya, aproximadament 1.500 entitats que representen uns 1.200.000 persones, un número rodó. A nivell de context, sí que m'agradaria posar l'èmfasis en que la població mundial està envellint. L'OMS ens diu que més o menys des del 2000 al 2050 la població major de 60 anys es duplicarà, passaran a ser uns 2.000 milions de persones i les persones de 80 anys es quadruplicaran, passant a gairebé 400 milions de persones. Per nosaltres, des de l'UDP, agraïm també a la iniciativa Open Data Barcelona i a la Lourdes Muñoz. No em vull deixar de mencionar el jefe del CAP, el Miqui, per tots nosaltres, i el CAP en general, i a Calàbria 66, perquè per nosaltres és un repte i una oportunitat. Utilitzar bé les dades per les persones grans, quan escoltem diàriament que hi ha una bretxa digital que fa que es desconnectin les persones, doncs nosaltres volem aprendre. El nostre propòsit a participar en aquest projecte és aprendre a utilitzar bé les dades, perquè si ho fem, analitzarem bé la situació i quins són els reptes o les necessitats i oportunitats a les que podem o hem d'atendre per fer incidència política. Jo ho deixo aquí de moment. Moltes gràcies. Bé, doncs gràcies, Antoni. Doncs és el torn de la Lourdes. Perfecte. Jo soc la Lourdes Muñoz, que soc directora d'Iniciativa Barcelona Open Data i el nostre propòsit és apropar les dades obertes i la seva reutilització a tothom i que es puguin reutilitzar les dades. Llavors, amb aquest projecte el que pretenien era aconseguir que les dades arribin a l'àmbit de l'associacionisme. Realment aquest projecte mira molt més enllà. A mi el que m'agradaria és com intentar projectar... Sortiu perquè si no us quedareu secs, els que esteu al mig.
intentar projectar. O sigui, el nostre propòsit és ajudar a que les dades obertes, que no sé si tothom sap el que són les dades obertes. Ho he fet voluntàriament, perquè a vegades dient això i en realitat la gent no sap del que estan parlant. Les dades obertes són bases de dades que fonamentalment les administracions públiques publiquen en el que traduïm oberts, un concepte anglès que és open, que venen de les llicències obertes. Igual que hi ha el open source, que els còdics es poden accedir, aquestes bases de dades vol dir que qualsevol, sense demanar permís, les pot reutilitzar. Llavors, en l'era de la informació, la nostra raó de ser, i us faig aquest preàmbul abans d'entrar en les dades concretes, és que nosaltres defensem que les administracions públiques han d'obrir el màxim de dades, perquè és l'única manera que la ciutadania podem tenir informació veraç, perquè sabeu perfectament com hi ha empreses que creen serveis supercomplexos, gratuïts, només per obtenir dades. Imagineu el valor que tenen les dades en el món actual i en el relat social i polític. Llavors, jo sempre dic, com canviarem el món si no en tenim dades? O sigui, la gent que creiem en canviar el món, o disposem de dades, o altres faran el relat per nosaltres. I per tant, d'això, la importància que donem, i ara entraré en una visualització concreta, a la importància de reclamar que cada vegada més les administracions públiques obrin dades. Inicialment, la gent que defensem l'accés a les dades obertes, el dret d'accés, el de disposar de dades obertes, ho feien des d'un concepte que continua a ser vigent, que és les dades les paguem entre tots els ciutadans i ciutadanes públiques, tenim dret d'accés a aquesta informació. Per què ha de ser només dels funcionaris? Ha de ser de tothom. Però jo voldria afegir aquesta raó molt més profunda i que continuo defensant. 10 anys després dono el segon argument, perquè les dades i el relat públic sobre les dades estan tenint un aspecte molt important. I a més penseu, no entro més, en què tots els processos automatitzats d'intel·ligència artificial estaran alimentats per dades. I si no sabem quines són les dades públiques per contrastar, difícilment podrem fer activisme, podrem contrastar les polítiques públiques, podrem defensar que hi ha una falta d'equipaments, podem defensar que les dones si són presents o no, etc. Cadascun de vosaltres en el leitmotiv de la vostra associació. No vull oblidar-me i agrair molt tot el treball i tot el que ha après aquest procés i volem continuar a aprendre tant del Miqui, del Consell d'Associacions, com el del Torri Serratosa i l'equip dels dos equips, d'Unió Democràtica de Persones Grans, que hem intentat cadascú aportar el que més sabem de manera molt flexible. La importància de que nosaltres pretenem que això sigui un primer pilot que fem enfocat en associacions, però voldríem tenir una continuïtat al projecte amb altres temes i a l'economia social i solidària en general. El que volíem posar un primer focus en dades obertes, associacions i perfils d'edat. Fonamentalment, perquè una de les entitats que participa és de gent gran i, per tant, tenir dades per perfils d'edat grans era important, però una vegada que hem desagregat les dades per perfils d'edat, si estaven per perfils d'edats, també les podíem tenir per joves o per edats intermitges i, per tant, hem desagregat tot, perquè la idea és, igual una associació, segur que una associació fa una mirada a les dades que us presentaré diferent de la primera mirada que hem fet nosaltres, doncs perfecte, aquesta és la gràcia. Tenir dades accessibles que cadascú li pugui fer un ús diferent. Molt bé, doncs ara us presentarem la web de dades, dir-vos que nosaltres fem divulgació, formació, però finalment, al principi, ens sentíem una mica frustrats i frustrades perquè pensàvem que fent formació ja automàticament canviaríem tot. Llavors, per mi és massa lent. O sigui, hem de ficar un producte. La idea de les webs de dades és, ostres, les bases de dades, unos cuantos tequis com nosotros, podrem treure valor, però no és suficient. No podem esperar tants anys de formació en què tothom tingui accés a les dades. Per això vam crear com aquest producte que és fer visualitzacions de dades amb un relat, ordenar-les, perquè entorn a un tema concret transformem dades
en informació i informació en coneixement, enfocada en un tema concret. En aquest cas, associacions de Barcelona i perfils d'edat. D'acord? I ens presentem, per exemple, en aquesta raó, dades per associacions. Molt bé. També, qualsevol dada que veieu aquí és perceptible de millora. És un punt de partida. Estem fent un pilot. Per exemple, segurament, el Miqui m'ho diu moltes vegades, de quan està actualitzat o no el registre. Clar, tot aquest dataset està basat en un dataset que, si no m'equivoco, és el registre d'entitats de Barcelona. Ho dic bé, no? Bueno, igualment, en metodologia, evidentment, posem les fonts de dades en què està basades i segurament hi ha entitats registrades que després igual no són tan actives. Llavors, clar, ens basem en totes les que estan en registre, no les que són actives o no, però són aspectes que podrem anar millorant, com millorant o polim les dades o filtrem perquè la informació tingui més dades. Vaig a la teca. Us aniré mostrant les visualitzacions i a la vegada, que demà ho publicarem també, hem fet una lectura en cada una de les visualitzacions des d'aquest punt de vista de perfils d'edat. Sí. Tots aquests, veieu que hi ha, perdoneu, hi ha com 4 apartats, entitats i territoris, participació de les associacions segons perfils, la participació de les associacions, aquest, és l'explotació que hem fet o la visualització d'un estudi que es va fer sobre participació de Barcelona, que també està documentat, que diem, bueno, tothom no es llegirà. O sigui, utilitzem dades obertes i altres, com les d'aquest estudi, que ens ajudin a tenir més informació. Ús d'equipaments i oferta associativa segons perfils d'edat. Ara, perfils de persones, perdoneu, perquè no només és perfils d'edat. Ja que ens van posar a creuar per perfils d'edat, vam dir, doncs, creuem amb altres coses que puguin aportar altres entitats, d'acord? O sigui, ja que fèiem l'esforç, hem duplicat les visualitzacions. Una primera aproximació, que igual a la gent més experta podem aproximar d'alguna manera per veure-ho, és molt difícil. La gràcia d'aquesta visualització és el mapa. El mapa a vegades, no sempre, ens mostra qüestions que d'altra manera no veuríem, que és veure en un mapa, per exemple, ¿no podemos poner el mapa un poco más abajo para que se vea toda la ciudad? O no, llavors no pots filtrar. Veiem fàcilment, ara havíem filtrat, per exemple, per discapacitats. I tu ho veus ràpidament pels barris de Barcelona on hi ha més entitats, menys entitats, i les que hi ha així no hi ha cap entitat en aquests barris d'aquesta mena. I podeu filtrar, qualsevol pot mirar des de totes les entitats a dones, per exemple, o gènere, dones. Qualsevol de les dues després canviem, una i després l'altra. Gent gran, veiem, després ja us explicaré una altra visió que hem fet, barris on hi ha més entitats de gent gran, les més marcades són les que tenen 5, llavors és el primer comentari. Les entitats de gent gran, hi ha 9 barris que tenen 5 entitats de gent gran. I en canvi hi ha 20 barris que no tenen cap entitat de gent gran. Evidentment, els barris no són tots iguals, de població, de terreny, de territori, ho sabem perfectament. O, per exemple, d'entitats juvenils. Donat que avui volíem fer aquesta lectura, aunque podeu fer d'altres temes, entitats juvenils, hem mirat juvenils i hem vist, si baixes una mica es veu ràpidament, com hi ha el Raval, que té 11 entitats específiques juvenils o registrades com a juvenils, i el barri Gòtic 9, i hi ha, en canvi, 13 barris, que els podeu veure, aquests, els que estan com puntets, els que no tenen caps, no? Que tenen 7. Llavors, el mapa o la visualització de dades diu, igual si aquesta dada fa més fàcil entendre que si ho veus en una taula, perquè pots veure el territori que ocupa, la zona, si està concentrada en el que és el centre de la ciutat. Mirant el mapa de Barcelona ens podem donar de mostra les qüestions. Per exemple, els barris més perifèrics territorialment, perquè pugi l'associacionisme, el fet de representar ens ajuda no només a veure el número, sinó a intentar interpretar-ho en altres qüestions. Per exemple, educació i formació, i també les volem destacar perquè considerem que són entitats que tenen a veure amb la gent jove perquè estan als esplais dintre.
no tots són els esplais, però estan dintre. Sant Martí de Pubrençals té 14 i hi ha 4 barris que tenen 13 i 2 sense cap. En canvi, veieu, d'educació i formació hi ha en proporció una presència més a tots els barris. Hi ha menys forat, per dir-ho d'alguna manera. Molt bé. Si passem aquí, si baixem, veureu, això ja ho descobrireu. Hem intentat també, o intentem sempre, que la gent pugui jugar amb les dades. Això no és un gràfic, són visualitzacions interactives. I, per tant, que tu puguis filtrar. Per exemple, en aquesta que posa comparativa d'entitats o territoris de Barcelona, tu aquí veus tots els territoris, però dius, per exemple, Horta Guinardó. Clar, et surten només els barris d'Horta Guinardó. Si et vols focalitzar en el teu territori perquè ets d'Horta o vols comparar Horta, jo què sé, jo que he escoltat les Corts amb les Corts de Sant Andreu, pots clicar i veure només què passa i focalitzar. Fàcilment fent un clic i, per tant, amb molts coneixements, pots visualitzar aquestes dades de manera fàcil, que sens dubte no és el mateix que veure una taula o un Excel amb milers de columnes que tu has d'interpretar. És el que intentem, aquestes bases de dades, fer-les una mica interactives. Vam comparar. M'he oblidat una cosa molt important, algun de vosaltres vau participar. Moltes de les visualitzacions van estar determinades per les dades i les prioritats que van determinar en una hackathon que van fer a finals de setembre, que algun de vosaltres o de les vostres associacions van participar i van sortir qüestions d'aquells grups. Per exemple, aquestes, no? Comparació entre població i nombre d'entitats per àmbit temàtic. Tu pots veure, ara si baixem, veiem sencer, els barris més clars són els que tenen menys població i les boles més grans és el número d'entitats. Pot ser que un barri amb poca població, o aquí amb molta, no sé en quin estem, per exemple, en aquest és Nova Esquerra de l'Eixample, que té molta població i el nombre d'habitants i té, a més, 163 entitats concentrades. Per això la bola és més gran i, per tant, podem veure on estan concentrades les associacions i intentar veure una mica si té que veure no amb la població, que no és així, però bueno, hi ha barris intermitjos que sí. També aquí, si puixes una mica, cadascú, aquí si estem mirant edat, si posem joves o gent gran, o podria ser de migracions, de qualsevol tema, podeu filtrar i intentar veure on hi ha més entitats de gent gran en proporció i on estan els llocs més poblats, d'acord? I això cadascú podria fer la lectura amb les entitats del seu interès. Sempre hem intentat que hi hagi el factor en totes les que puguem d'edat, com a mínim, sempre que puguem. Baixem. Comparació de la presència d'entitats amb el nivell de renda. Això és una de les qüestions que va sortir. Hi havia una relació o no, ho hem representat. Sembla que no hi ha una relació directa, però com a mínim podem veure, però sí altres qüestions. Per exemple, sí que donava que els barris més mitjos són els que hi ha més, no així directament, però sí que hi ha les boles més. Llavors, pots veure el nivell de renda és clar, evidentment ja es veu que el més fort és el nivell de renda més elevat i, evidentment, també les boles seguint amb la mateixa representació, perquè qui ho estigui mirant, la visualització de dalt no sigui d'una manera, la següent d'una altra manera diferent. Estic parlant aquesta visualització una mica en cadascuna per ajudar que després d'aquí us animeu a mirar aquestes i a compartir-la amb altra gent i que el que fem no sigui una eina xula per nosaltres, sinó que la gent la pugui utilitzar i també per rebre les crítiques que facin falta. O sigui, qualsevol feedback que ens feu de que no s'entén bé estarà superbenvingut per aprendre cada dia. D'acord? Baixem ara? Perfecte. Després, sempre fem després de cada... Intentem ser absolutament objectius en les visualitzacions. Mai titularem una visualització, si vas al títol. Hi ha moltes entitats, no direm, relació entre població neutra. Sempre els comentaris els posem a sota de la visualització, perquè també pretenem no condicionar a qui llegeix aquesta visualització. Que tu ho miris, igual veus una altra cosa i que el que mostres és una qüestió no neutra, perquè la paraula no ha de ser neutra, però sí objectiva, basada en dades. Molt bé. Participació de les associacions segons perfils. Us explicava que això són les dades de l'enquesta de participació ciutadana i d'associacionisme del 2017.
intentarem millorar perquè sembla que hi ha una altra més nova i quan puguem també la representarem, però hem començat així. La participació per districtes, el nombre absolut de la base de població i de lo que, evidentment, tot això són les respostes de les persones. Llavors, aquí hi ha una relació entre persones, nombre absolut, en base a la població i la participació expressada. O sigui, quina relació hi ha entre la població i el 38%, per exemple, de les persones de Sarrià-Sant Gervasi diuen que participen, que serien en proporció 140.000. Si et poses a les Corts, baixa. És més clar, perquè baixen. Intentem sempre que els colors tinguin que veure amb el que vol representar. Més claret menys, més fort, més fort. 25% de les Corts participen. De 81.000. 81.000, perdoneu, és la població total. Perfecte. I també ho podries filtrar per percentatge i per número absolut d'habitants. Ho comparem de les dues maneres. Seguim. Grau d'implicació. Mira, aquí volíem destacar també algunes. El grau d'implicació de les persones, ja primer es classificava l'enquesta per usuari, i hem posat primer per sexe, membre actiu, aquelles persones que declaren que són actives, i després representants de la Junta. Bueno, aquí tothom entendrà que és això, perquè són persones majoritàriament del món de l'associacionisme. Baixem. I volia comentar aquí per edat. La primera que vam veure, perquè és una de les lectures que intentem fer en la majoria de dades que tenim i que disposem, és veient com hi ha més persones usuàries en les franges adultes, d'acord? I en concret, els dels 45 i 54, i després de més de 64. Solen diferenciar les més elevades. En canvi, en membres actius, el 50% són dels més joves, dels de 16 a 24 anys. D'acord? I en canvi, els representants és al revés. Els representants són les edats intermitges. Això ens dona una idea de l'activitat, anar, simplement no es dir anar, perquè per mi anar ja és una acció que no fa molts ciutadans, però menys dintre de ser persones que ja participen. Seguim. Sexe i edat, no? Aquí es fa una gràfica d'aquestes de ponderació, d'intentar veure quin és el més fort. Clarament, on hi ha el grup més participant són les membres actives. Aquí hi ha usuari dona, usuària dona, usuari home, membre actiu dona, membre actiu home, representant dona i representant home. I així tenim dones i homes i per edats, d'acord? O sigui, de 16 a 64 anys, aquí estan les usuàries dones, els usuaris homes, i es reparteixen. Quin és el grup quan reparteixes les persones més fort? Clarament, les dones membres actives de 16 a 24. Aquest és el grup més important, si reparteixen totes les persones. I el segon, els usuaris homes. Lo repartiríem totes les persones, d'acord? Per tant, aquí barregem edat i sexe per veure aquesta mirada. Aquí hi ha més dades, no entraré en cadascuna, després ho podeu llegir. Simplement estic fent un focus i en algunes de les darreres de totes 7 només comentaré una, però perquè la sapigueu interpretar. Aquest és l'índex? No. Relació entre nivell d'edat i estudis de les persones participants en entitats. Això es barreja la gent, es distribueix la gent entre estudis obligatoris no acabats, obligatoris, secundaris, professionals i universitaris, i veiem que la majoria de les persones estan en universitaris, no? És el grup més important, seguit de secundaris generals, no? Però bueno, també hi ha per sexe. El gruix total de participants són els universitaris de 30 a 60 anys, si ho vam desgranar per edat, perquè us vam dir que el perfil d'edat és un continu en tot l'estudi, per si ajuda. Relació entre l'índex de participació i grau d'implicació, no? Aquí era entre l'índex de participació... Ah, no, este és el següent, no? Índex? Esta l'expliques tu.
perquè han calculat un índex amb un detall que jo no us explicaré tan bé com la gent que ha treballat les dades, i així coneixeu el Jordi Borràs, que està rascant aquestes dades. Com has fet? Sí, aquí el que vam fer, també va sortir la idea de la Datató, en un dels grups vam voler fer crear un índex que mesurés la participació de les persones en les associacions tenint en compte el perfil sociodemogràfic. Llavors, de l'enquesta podíem treure 5 variables que eren el sexe, l'edat, el barri on viuen, la seva professió i el seu nivell d'estudis. Bueno, la seva quan dic professió, perdona, és la seva situació laboral, és a dir, si treballen per compte aliena, són autònoms, estan a l'atur, etc. Llavors, en base a aquestes 5 categories, vam determinar doncs, les dones tenen un índex de participació del tant per cent, els homes del tant per cent, li dona aquesta puntuació tal. I en base a això, amb aquestes 5 característiques, vam determinar un índex del 0 al 100. Llavors, doncs, una dona d'aquest barri, d'aquesta edat i d'aquesta categoria professional i amb aquests estudis li pertoca doncs, un índex de participació del 70. I un home de tal barri i tal qual li toca el 50, no? I cada persona té això. Llavors, això ho vam creuar amb les respostes que ens van donar en el que és l'enquesta de participació. Llavors, aquí, baixaré una mica més la visualització. Ja necessito. Anava a fer així, però no és actiu. Un segon. Llavors, el que vam fer, aquí hem representat cada una de les respostes en aquesta... Baixa una miqueta més que es vegi la llegenda, sisplau. Perdona, sí. Sí, llavors hem agrupat els que s'han declarat que són membres actius, és a dir, aquelles persones que treballen, que van, ajuden a muntar les cadires, el que sigui tal, els que són usuaris que simplement hi van, i els representants, que són les persones que formen part de la Junta, etc. Llavors, aquí el que podem veure són aquells casos de persones que... A sobre d'una? Sí, o una per aquí, per exemple. Aquí, mira, aquesta aquí. Sí, no, aquí. Llavors, clar, veiem casos que, per exemple, hi ha persones que per el seu perfil no haurien de participar gaire, però apareixen aquí que participen, no? Per exemple, el membre actiu, aquí hi ha doncs, una dona entre 16 i 24 als estudis secundaris, districte Nou Barri, li pertocaria una participació del 15 en 33, però veiem que és una persona que declara que és membre actiu. Llavors, aquí podem determinar persones que són aquelles persones que hem de cuidar, que són aquells membres de les associacions que, malgrat tècnicament no li pertoca participar, doncs realment participa molt. O persones que haurien de tenir un índex molt alt i només són usuaris. Dius, home, això és una persona que s'hauria d'implicar molt i no s'impliquen tant. I podem veure aquests casos de persones que són més fora de lo que seria normal. Això us podria servir, evidentment amb calma, ho deixem aquí, per analitzar la vostra pròpia entitat, la correspondència amb Això són totes les respostes, però d'allà hi ha un selector que podeu també escollir per tipologia d'associació. Llavors podem veure com això també influeix en les associacions dedicades a certs àmbits. Després vindria el ràtio de dones per entitats de dones i barris. Aquí ja baixem el grau de participació de les entitats, passem. Ús dels equipaments, això també va sortir a la Datató, ja veureu, que és la relació entre l'ús que fan els centres cívics. Vam creuar, hi ha una base de dades de què usos es fan els centres cívics i què usos fan les entitats. I per tant podem intentar veure si un centre cívic amb més usos utilitzen més les entitats o no? De la punta que seria molt utilitzat i molt utilitzat per les entitats. I fixeu que sempre podeu posar en el punt i us donar la dada aquella. En aquest cas és el centre cívic de Cuixeres de Sants, és molts usos propis i usos d'entitats 200, també alt, no? Les dues coses. En canvi, a la punta d'aquí seria un centre cívic que ni molts usos ni moltes entitats, no? Llavors podem veure, s'agrupa on hi ha menys, o sigui, què hauríem de veure aquí? Hi ha microutilització i té relació amb segurament sí, amb l'associacionisme, amb com també activa la població? Perfecte. I després l'oferta. O sigui, vam intentar, i salto a la gent gran, per
perquè aquí estem, però bueno, podríem veure dones, immigració, pobresa, què hem intentat veure? L'oferta i la demanda van relacionades, ja sé que queda una cosa que les associacions no treballem, però per què no? O sigui, podem veure si hi ha un barri on hi ha molts joves i no hi ha cap entitat de joves? O molta immigració i no hi ha cap entitat? O molta pobresa hem mirat i en canvi no hi ha cap entitat? Això no vol dir que després estan cobertes amb algunes entitats de ciutats, però intentar veure si la suposada perfils de necessitats té a veure amb les entitats que hi ha. Llavors, aquí serveix per fer estratègies a entitats de segon nivell. D'esplais que podria intentar veure que hi ha un barri que igual no hi ha esplai o que no hi ha cobertura per la gent gran o aliar-se amb l'associació de veïns perquè faci aquesta cobertura o un altre tipus d'entitat. Cadascú? Perdó. No soy yo, ¿no? Sí. No. Vale, que s'ha Vale. Llavors, per exemple, hi ha la comparació en cada una, no entraré en cada una, però la podreu veure amb tranquil·litat segons els vostres interessos. Comparació entre proporció de gent gran i entitats adreçades a persones de més de 65. Llavors, aquí què hi ha? Què percentatge d'associacions? O sigui, de totes les associacions de gent gran de Barcelona, la hemos repartido. El 1,64 está en la nueva Esquerra de l'Eixample i el 3,28 a Sant Andreu. I la gent gran igual. De totes les persones grans de Barcelona, quantes estan a la... No són el 3,94 està a la nova Esquerra de l'Eixample. No vol dir que de la nova Esquerra de l'Eixample el 3% són persones grans, sinó de tota la gent gran, per veure si la proporció entre oferta i demanda té sentit o a algun lloc hi ha moltes més entitats d'un tema o al revés. Hi ha un lloc, Camp de la Parada del Clot, 0 i 2,5. Luego pasan cosas com tots sabem, perquè això són els límits territorials. Igual hay justo una asociación en el límite que cruza y cuando algú d'aquell territori ho estudia se n'adona que en realitat no hi ha una falta de cobertura. Això no ho podem veure amb dades objectives. Això és l'aproximació al territori i al coneixement que us ho donarà, m'explico? Però la dada no pot veure purament objectiva, no pot veure això. I aquí intentàvem veure, posat així, per intentar veure les diferències més grans. En el cas, a més, de la gent gran, precisament per les aportacions del grup, vam veure, i després es veu la ràtio. En cada cas hem posat aquella gràfica i després sobre mapa. El ràtio, o sigui, tu et poses a sobre d'un barri i aquí Vallbona, clar, a més és molt petit i per això està clar, ser molt petit, tens 165 habitantes de más de 75 y una asociación. O sea, tienes 0,61 asociacions per 1.000 habitants. Llavors, si et poses més enmig, en una intermedia, pues Can Baró. Pues Can Baró es un poquito más rosa porque tienes dos asociaciones. Hay un 0,11 de asociaciones por cada 1.000 habitantes. Entonces, vemos la cobertura en més fort. Clar, més fort és allà a Sarrià, no? Deu ser allò Sant Gervasi... Com es diu aquest? Perdoneu. Vallvidrera y Tibidabo, 0,31, porque de 664 habitantes de más de 65 hay dos asociaciones de gent gran. Per tant, el rati d'associacions per habitants és més elevat. Ho veieu com el mapa amb el rati i amb dos gràfiques ens aproximem al mateix. En teoria estem donant la mateixa informació d'una altra manera per ajudar a interpretar-la segons el que vulguis mirar. En el cas de la gent gran, ens van cridar l'atenció de dir-nos que hi ha una altra forma de participar, que és el qualitatiu que hem de treballar. Hem de treballar gent de digital amb dades barrejada amb persones que saben de lo seu per dir-nos, home, hi ha algunes vegades que la manera de participar són els casals, que tenen una funció semblant moltes vegades a una associació de gent. Llavors, sense barrejar de moment, perquè puguem tenir les dades separades, després les podríem juntar, buscar una base de dades dels casals de gent grans, aquests de la Caixa, de diferents institucions que exactament cobreixen per veure si els barris que no estan coberts per associacions estan coberts pels casals. Llavors podrien tenir una visió més global, d'acord? Jo ja no entro més en cada qüestió perquè el mateix hem fet per immigració, per pobresa, pels temes que hem cregut que podien determinar
quanta gent hi ha en un barri amb aquella necessitat, com a per les dades oficials, i quantes entitats. No sempre és possible per ajudar. Sempre hem afegit alguna cosa més i no. Sobretot el Miqui ens ha deixat, si podem tenir migració o pobresa i dones, a més de perfils d'edat, i ens aporta més a les entitats, ja que estem fent aquest creuament, ho traslladem a altres variables i podem tenir alguna informació més que ajudi a les associacions en general, a més dels perfils d'edat. Bueno, jo no m'enrotllo més, esperem que aquesta eina, esperem totes les entitats, sigui d'utilitat, la comenceu a utilitzar, entreu, remeneu, intenteu veure quines dades us serveix a cadascú, segurament a totes les entitats no us serviran les mateixes dades. I, a més, hem organitzat 2 sessions, que ara posem la diapositiva, si no ho dic de memòria, igualment a les persones assistents us informarem demà. Al gener m'ho informa no, si ho poses perfecte. El dia 17, a les 5:30, és la presencial, veritat? Hem fet una sessió per poder intentar arribar al màxim de persones de tarda, d'una de matí, en què ja serà una sessió de 1 hora i mitja de los datos, una mica com interpretar visualitzacions, però després també com ja els dic, com me puedo yo a lo mejor bajar un dataset i a partir d'allí que vull fer alguna cosa, com remen una mica dades a nivell molt bàsic, algú sense cap coneixement tècnic, com li puc treure el màxim partit a aquesta eina i que altres dades obertes podem tenir. Dia 17:30 a la tarda i el dia 18, perdoneu, a les 10, online al matí. Llavors intentem agafar 2 horaris, persones que no es puguin desplaçar, i igualment demà, si heu confirmat o esteu apuntats, ho enviarem i també farem difusió i, evidentment, oberts des de les 3 entitats a poder començar aquesta línia també de continuar amb la capacitació, amb la divulgació i que les dades siguin útils per enfortir les associacions de Barcelona. Moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta en concret sobre el tema aquest de l'exposició de dades? També per internet, la gent que està connectada, perquè és unes 14 persones, si tenen alguna cosa també us ho faré arribar. Sí, ara us ho diem. Tornem a la web, ara la dicto. Perdoneu. És, que no l'ho he dit malament, dades, associacions en català, per tant, amb 2 S's, bcn.org. Tot junt i seguit. Dades, associacions, bcn.org. Una pregunta. Sí. Aquesta feina de creuar dades, amb les bases de dades i d'aquest creuament de dades que heu fet, teniu algun pla per accendre més enllà de Barcelona? A nivell català, per exemple. Estaria molt bé, sí. De moment estàvem pensant en estendre, la veritat, les 3 entitats a altres entitats de l'economia social i solidària, com a cooperatives i fundacions, però, evidentment, si podem treballar amb acords amb altres entitats, la idea és aliar-nos. Nuestra estrategia ahora, esto sería más y voz, pero yo creo que es, no digo nada malo si lo extrapolo, es aliar-nos amb entitats i gent de l'àmbit social, de l'àmbit de l'associacionisme, de l'àmbit dels drets de les dones, per generar junts eines com aquestes. I, per tant, si el següent pas ho podem fer a altres entitats de Barcelona, segur. Si amb altres entitats, si és que tu representes algú de segon o tercer nivell, o podem fer aliances o no, buscarem aliances, igual a la Confederació d'Entitats de no sé què, per explotar el mateix del fitxer d'entitats de Catalunya i poder-lo representar, perquè és una manera també d'anar més enllà. És una primera prova pilot, tingueu-la en compte. Això no vol dir que no es pugui criticar, vol dir que és un pilot per veure com podem fer un observatori més estable de dades per les associacions, per entitats d'economia social i solidària. Entrarien entitats que són associacions, no quiero decir que són fundacions, cooperatives i altres projectes. I, per suposat, si podem anar més enllà de Barcelona, doncs perfecte. Tindríem que usar un altre fitxer, però ho podríem fer. Perquè aquí, en metodologia de dades, ara no entreu, podeu veure, sempre documentem quins datasets hem utilitzat. En aquest cas és el registre d'entitats de Barcelona, però hi ha un registre d'entitats de Catalunya. També hi podríem fer alguna cosa semblant, si està depurat, i de fundacions i de cooperatives està a nivell de Catalunya. Es podria treballar de manera semblant.
perquè a l'hora de determinar associacions en relació a barris o districtes s'ha tingut en compte el tema del segon nivell d'associacions que actuen per tot l'àmbit català i que estan assentades, per exemple, a l'Eixample. De moment estan totes. I d'aquí no hem tret. No hem fet aquesta segura depuració que podríem fer. Una altra mirada potser seria obrir un apartat i decidir... Ara hem fet les primeres visualitzacions. Quan us deia depuracions potser serien aquestes o intentar el fitxer dir agafem totes però filtrem només les que participen, jo què sé, igual ara estic dient una barbaritat, les que tenen una subvenció o les que participen en algun consell que les podrien considerar les actives i només estudiar aquelles sense perdre de vista el global. O sigui, tot això podria infinitats de filtres, infinitat no, però Déu-n'hi-do, podem filtrar i podem creuar qüestions diferents per anar al final la informació si volem tenir una mirada més global per tenir mitges o més enfocada, com dius tu, i filtrar amb un criteri. Però ja ens posaven, per exemple, tindríem que determinar amb les associacions quines traiem. Perdoneu. De la part virtual tenim una pregunta, és si és possible poder veure la mobilitat desplaçaments de la ciutadania. Aquest seria més com entrar amb les dades vinculades als mòbils, al Google. Hi ha possibilitats de fer això? Sí, hi ha possibilitat. De fet, hi ha diverses. Si es centra, si hi ha mobilitat de la ciutadania, que és això que tens als mòbils, hi ha... He dit mòbils, però la pregunta és mobilitat. Sí, bueno... Lloc de residència, barra districte i espai de participació. Val, de la participació, és a dir, la gent que és d'un barri participa en un altre. No, perquè aquí hauríem de tenir accés a les dades privades de les persones. I aquí ja no tenim aquest accés. I la pregunta que he fet de... Ara, respecte a mobilitat general de persones, hi ha bases de dades. Hi ha una, per exemple, del Ministeri de no sé què, que utilitzen Big Data de totes les telefonies mòbils i miren la posició dels telèfons mòbils, ho anonimitzen, i pots veure els moviments de gent i pots veure a l'estiu la gent que va d'un poble a l'altre i veus la gent com els fluxos de moviment, etc. Ara que estem aquí mateix a Calàbria, seria més o menys fàcil poder saber la gent que passa per Calàbria en un dia? Sí, podríem saber, tenim un projecte que es diu Dades per Mercats de Barcelona, que el que es pot saber són els canvis cada setmana. O sigui, nosaltres tenim una web activa que ja us ho enviarem si us interessa, que es diu Dades Mercats BCN, si no m'equivoco, que de cada un dels mercats de tota la província de Barcelona mira els canvis. O sigui, és una dada relativa. No sabem si hi ha 1.000. Sabem que el dimarts, de tots els que han vingut, hi ha un pico el martes. I aquesta setmana han vingut més que la setmana passada. No sé si són 1.000 o si són 200, però pots saber relativament si s'incrementa l'entrada o no en aquell equipament. Ho he explicat bé? I després de mobilitat vull afegir una altra cosa. Nosaltres acabem de fer un projecte molt interessant de mobilitat sostenible on hi hem comparat 8 ciutats amb Barcelona i hi ha sensors a diferents punts d'aquesta ciutat que diuen quants cotxes passen. Llavors hem pogut comparar quants cotxes passen per un punt i per Güell. En vehicles, perquè el projecte anava per aquí, però també hi ha dades, per exemple, de moviments en transport públic o de bicicletes, llavors pots veure la mobilitat en aquest sentit. És a dir, depèn de quines dades vulguis tenir de mobilitat, és començar a veure què vols aconseguir, llavors quins datasets poden servir a aquesta finalitat. Hi ha una altra pregunta, és si hi ha previst fer actualitzacions de la pàgina amb noves dades que es puguin anar obtenint. Sí. Jo això ho vinculo també amb una reflexió que aquesta setmana s'ha presentat l'actualització del fitxer general d'entitats ciutadanes. És a dir, el fitxer s'actualitza i a partir de les entitats que ens relacionem amb l'Ajuntament, si pengem els estatuts del fitxer, ja no caldrà que ho presentem a les subvencions. Ja és molt més àgil i molt més fàcil. Però clar, la mesura que el fitxer és una eina que ens pot ajudar, si el fitxer s'actualitza, quan actualitzem aquesta pàgina web amb dades actualitzades del fitxer, serà perfecte. Per exemple, si nosaltres mirem aquí la gràfica i ens anem a Ciutat Meridiana i posem entitats socials i Ciutat Meridiana, diu que hi ha 0. Perquè el fitxer diu que hi ha 0. Però si coneixes Ciutat Meridiana saps que no, que hi ha entitats que també fan acció social, no? I això és també una de les que hi ha que fan acció social, no està inscrit al fitxer. Per tant, l'únic però d'aquestes visualitzacions de dades és que és possible que la font de dades
és una font que subministra les pròpies entitats afegint al fitxer. Per tant, aquest és l'únic hàndicap fort que tenim, que no són dades que siguin del tot contrastables perquè depenen d'una actualització. Per tant, la pregunta és molt adient, perquè si aconseguim anar actualitzant aquestes dades, tindrem dades obertes que seran més precises. I això també lliga a la pregunta que feien per allà al darrere, al principi, sobre estendre-ho, per exemple, a tot Catalunya. Deia la Lourdes que hi ha el fitxer aquest d'entitats, el registre d'entitats de Catalunya, de justícia, però clar, les entitats s'han de registrar. Si jo creo una entitat... I donar de baixa, que no és bona. Barcelona, justícia, el problema és que totes es registren, però ningú n'ha dit que s'ha mort. I per tant, és el fitxer, si no està ben mantingut, i aquí és una feina de les entitats d'informar l'administració, doncs hi ha aquestes dades que no podem depurar. Després hi ha l'altra cosa que, quan heu mapejat una mica, i sobretot pel que fa a la relació de les entitats juvenils, sí que hi ha moltes entitats juvenils que no formen part d'aquest fitxer i que existeixen en alguns dels barris que heu marcat i que posava 0 entitats, perquè, entre altres coses, comparteixen un CIF amb l'entitat mare que actua com a federació. Aleshores, sí que és veritat que existeixen molts projectes d'associacions de llarga trajectòria a la ciutat que no formen part d'aquest fitxer, però com deia el Miqui, existeixen, són presents als barris i tenen reconeixement. Aleshores, clar... Això és el que voldrem millorar. Igual que amb els casals de gent gran ens va portar, doncs igual una millora seria amb les entitats veure, vinga, dels joves, podem obtenir unes altres dates i fer una altra visualització? Això és el que hem d'anar... El problema és que aquestes dades no són obertes. Aquest projecte es basa en totes aquelles dades que algú, sigui algú públic o una entitat, és a dir, en el cas de Caminyons, pengi un Excel amb tots els Minyons, Acció Escolta, o perquè estem parlant d'aquests models. Si a la seva web pengen un Excel amb tots els agrupaments de Barcelona, amb el seu NIF i el territori, això fàcilment es pot convertir i visualitzar. Però clar, aquí és un doble xip, és a dir, les entitats, quines dades posem a l'obert per fer un ús col·lectiu conjunt d'aquestes dades. Perquè si no vol dir que hauríem de pagar un sociòleg que reculli les dades i ja sabem lo difícil que és recollir dades i lo costós que és. En canvi, aquestes estratègies no són tan costoses perquè són dades que ja estan obertes, la gent ha facilitat, no? Sí. Hi ha una paraula més? Sí, jo volia dir una qüestió. A nosaltres, des de la perspectiva ja de les persones grans, també ens interessa posar en valor el que representa el CAP i l'associacionisme, perquè un recent estudi ens diu que aquelles persones que es mantenen actives, socialment parlant, viuen de mitjana 7 anys més que les que viuen aïllades. És a dir, si no tens una vida activa, tens tendència a aïllar-te i a acabar, i com a resultat, allò que en diu la soledat no desitjada. Vas marginant, et vas apartant, les persones pròximes desapareixen i, en canvi, socialment, si participes en alguna entitat i fas vida, diguéssim, normal, que normal és una paraula també malèfica, doncs resulta que vius més. Mireu, ens estan dient que hi ha una base de dades actualitzada del CRAG sobre entitats juvenils i que és oberta. I, per tant, aquesta no l'ha de detectar a la dataset que es va fer i, per tant, es pot incorporar i suposo que es podria actualitzar. És molt complicat de fer aquest tipus d'actualitzacions? Si està ben organitzada, no? Si està organitzada igual, és que és el que volem. Per nosaltres aquest, tant del Miqui del Toni com nosaltres, és un punt de vista per incentivar que passin més coses, o que ampliem altres webs, o que ampliem les dades d'aquestes, o que ens adonem que hem de posar un focus que serveixi com una visió més global, que sempre són dades que ens poden ajudar a tenir una panoràmica, però després poder focalitzar dades. No és molt difícil. Una vegada que vam fer la definició, volcant l'altra base de dades, si està organitzada més o menys igual, a la qual adaptem, podem fer el mapa. Com hem fet en casals, hem posat en un mapa associacions i en un altre els casals, de moment separats, perquè unificar-los era molt difícil. Però també s'ha de dir que les entitats o les formes d'actuar tradicionals també s'hi ha de reflexionar perquè estem canviant en modus i hàbits de vida. I, per tant, hem de tendir a la intergeneracionalitat i a la transversalitat, la interseccionalitat, no sé si es diu així, perquè això enriqueix. No ens ha de fer por barrejar-nos més enllà de l'edat que tinguem cadascú. Un altre concepte a tenir present, i algunes de les coses que Lourdes ha dit amb una pinzellada, això és un tast,
és una prova pilot, però ja hem parlat d'algunes altres qüestions. Acabaríem, potser, si els recursos acompanyen i la voluntat política, posant en marxa un observatori de l'autonomia personal i que representa uns conceptes novedosos a dia d'avui. Allò que, des d'una altra perspectiva, diu la ciutat ha de ser per tothom i hem d'afavorir unes convivències, diguéssim, òptimes. Avui en dia, el tradicional s'ha fet vell, però el novedós no està ben regulat, per entendre'ns. I l'exemple més clàssic seria patinets, bicicletes, cotxes, motos, vianants, etc. I a vegades ens fotem trompades, precisament perquè no és una selva, això. Hauria d'estar més ben relacionat. No sé. Per la meva banda, si no hi ha més preguntes, ho dic per no acaparar, però totes les preguntes que vulgueu fer faltaria més, si segur molt.